Una volta ja tenim creat el Kahoot, el que fem és llançar-lo per a jugar amb els alumnes. La manera de llançar-lo és fer clic en entrar en els nostres Kahoots, seleccionar el que volem. Quan es llança la prova, apareixen dos interfícies que són les que es poden jugar. Una és la individual i una altra és la de jocs per equip. I farem les dos per veure com es fan. A més, tenim les opcions del joc, que normalment tenen a veure amb puntuacions, és a dir, amb elements de gamificació, i amb alguns dels més típics dels qüestionaris. Per exemple, podem activar o desactivar que quan una persona considerem una bona ratxa, se li puntua amb un plus en els punts, si n'encerta diverses de les preguntes que apareixen en el qüestionari. El moment que deixa d'encertar-ne una, que s'equivoca en una pregunta, doncs se li acaba este plus de punts. Després podem activar el pòdium o no, que és una cosa que els engresca als alumnes. Podem fer que l'ordre de les preguntes sigui aleatori, també l'ordre de les respostes. Després tenim la possibilitat de tindre sempre actiu el número de PIN, instruccions minimitzades i l'accés amb 2 passos, que és dificultar un poquet més l'accés a les proves i no val la pena activar-lo. Després tenim que les preguntes vagin passant automàticament a partir de quan s'esgota el temps, o que les active el profe. Si ho desactivem, les ha de passar el profe d'una a una altra. I després una altra és si encadenem més d'un Kahoot, si els alumnes han de tornar-se a donar d'alta, i pense que no val la pena i que val la pena tindre desactivada aquesta opció. Per tant, una volta ja hem configurat això, simplement activem el joc clàssic i els alumnes haurien d'esperar una estoneta. Tarda uns 10 segons a iniciar-se entre això, que apareix el PIN i els alumnes agafen el PIN i es donen d'alta.